rius. Que no es pot riure. Vale. No, és que jo no sé com va això. No he anat mai a un tanatori i no sé. Què s'ha de fer? Doncs has d'estar trista. A veure, no tan trista, depèn del temps que fa que coneixessis a la persona. No, si jo no la conec. Si no es conec ni a altres. Jo estic esperant una amiga que ve però encara no ha arribat. Ties, què és tan xivarri? Són els veïns, que són molt escandalosos. Ties, és que tots els tios són iguals. És que no t'he fet el puto con de tot. Ties, i com puc trobar l'amor de la meva vida amb l'horòscop? Es pot? Veus? Peixos amb aquari, una X. Pam, ja està. Uau! Veus que val? Porto tota la vida sent vegana, no menjo carn, no porto pells d'animals, però ahir un gosset em va mossegar. L'anava a tocar i el puto gos em va mossegar amb molta mala llet. M'han hagut de posar 3 punts. 3 punts! Porto tota la vida sent vegana, defensant els seus drets, i veia el molt cabron i em mossega. És que avui em penso fotre un entrecot de 2 quilos i que els donguin pel sac a tots els putos animals. Com estàs? Bé, molt bé, tu què tal? Tia, i si quedem per dinar i així ens fiquem al dia? Avui? Tia, no, avui he quedat. Doncs demà com ho tens? Tia, demà em va fatal. Tinc molt liat. Doncs, no sé, demà passat. Demà passat tinc metge. I el cap de setmana? Tia, el cap de setmana estic de viatge. Sí. Vale, doncs mira, fem una cosa. Què et sembla si fem un cafè ara? Ara? Tia, és que ara tinc molta feina. Bueno, doncs, no sé, ja quedarem. Sí, clar, quan vulguis, només m'ho has de dir. Ties! Heu vist el nou update de WhatsApp? Doncs no. És que és una passada. És un nou update que es diu Vida. És molt fàcil, ara us explico. Et poses aquí i ja està. Ja podem començar. Hola! A veure...